La Catalunya del sí és un sí a la nostra nació, Catalunya. És un sí a la nostra cultura. I, per tant, és un sí a la nostra llengua, el català. L'Estat espanyol no ha respectat mai la nostra llengua. Sempre amb imposicions i prohibicions. I recentment ho hem vist per la via judicial, amb sentències contra la immersió lingüística i el model d'escola catalana. Però també ho hem vist des de la via política, on el govern més progressista de la història ha fet lleis contra el català, com la llei Celà i la llei audiovisual. Sabem que el català està en risc i que hem de preservar-lo. Militar la Catalunya del sí és militar en la Catalunya que protegeix una llengua mil·lenària que ens han deixat els nostres avis i que hem de transmetre als nostres fills, de generació en generació. Per això tenim el deure i l'obligació de garantir els drets lingüístics dels catalanoparlants. En tots els àmbits, ho hem de fer en tots els àmbits, des de l'escola fins al comerç, des de la cultura fins a la justícia, des de les plataformes digitals fins als mitjans de comunicació. Sabem que la millor política lingüística que permetria protegir i impulsar l'ús del català és una Catalunya independent. Però fins que no ho aconseguim, hem de passar de les paraules a l'acció, amb totes les eines, amb tots els recursos i des de totes les institucions. Com han fet, per exemple, des del Parlament de Catalunya, on el grup parlamentari ha presentat la iniciativa de fer una llei pròpia, una llei catalana de l'audiovisual. És l'hora de la responsabilitat. És l'hora de la cultura d'unitat. És l'hora de defensar el català. Fem-ho junts. La Catalunya del sí és la que fem junts. Fem-ho possible.